Benvinguts, moltes gràcies per acceptar la nostra invitació en aquest acte. I el meu nom és Alfons Martinell i farem la presentació i després la taula començarà el debat i al final vostès podran participar. El Dia d'Europa, avui és el Dia d'Europa, celebrar el Dia d'Europa ens permet analitzar i recordar els impactes de la nostra entrada a la Unió en 1985. Però sobretot, el més important és reflexionar sobre els escenaris de futur. Igualment és un moment de demanar més Europa, críticament, no una Europa només del comerç i dels capitals, regida per, a vegades, un excés de democràcia, sinó una Europa que nosaltres creiem cap a un model federal, que accepti la seva diversitat interna, però també el seu compromís en compartir uns principis i valors socials, polítics i culturals. Nosaltres, a les contrades gironines, som espais de fronteres i de pas, de fronteres i de límits. A una generació que hem viscut el que és viure sota un llindar, el nord, que ens feia com una separació entre viure en una dictadura i passar a viure una democràcia. Alguns de nosaltres hem anat a muntanya i hem estat en aquells límits del nostre Pirineu, de la nostra Albera, en què a l'altre costat deies ara estic a un altre lloc, ara estic a un altre. Hem viscut també i coneixem, perquè la memòria és compartida, que ha sigut un camí d'exili i ha sigut un camí també d'anar a buscar informació i buscar coneixement quan aquí ens estava limitat. Tot això, l'entrada de la Unió va trencar de tal manera que ara anem pels camins, anem per les carreteres i els espais són comuns, no sabem si estem en un estat o en un altre, estem a Europa, estem a Europa. I el nostre entorn local, les nostres ciutats, les nostres contrades, els nostres pobles, han viscut i han rebut, perquè anem per aquests llocs i veiem imatges del logo de la Unió Europea, veiem projectes transfronterers, veiem el tema de la regió dels Pirineus, el Mediterrani, l'art llatí, tot això de l'espai català transfronterer, la cooperació universitària i escolar i tot això entre Catalunya Nord i Catalunya Sud, tot això ha sigut gràcies a un esforç de la Unió Europea. Potser els joves actuals, que ja ho han viscut, han entrat, han sigut d'entrada europeus, no ho viuen com nosaltres, però sí que ho viuen com un espai important, no només per allò simple dels intercanvis d'Erasmus que alguns estudiants universitaris han pogut fer, o intercanvis entre l'educació secundària d'un lloc i d'un altre a nivell europeu, sinó també perquè alguns d'ells estan veient la Unió com una oportunitat laboral que potser en l'estat espanyol no se'ls ofereix la possibilitat. I per tant, emigren, per desgràcia, perdem talent, perquè aquí no es valora aquest talent dels joves. I hem de convidar els joves a participar en defensa d'aquests drets, que els joves se sentin ciutadans europeus, i també és important que ens aportin la seva visió d'una Europa del futur. A la llarga és del seu futur com a ciutadans d'Europa. El federalisme es caracteritza per l'acceptació de les diferències en els límits dels territoris i creu en la possibilitat de pactar una forma d'organització que permeti un projecte comú. Per això molts països europeus tenen estructures federals. El futur d'Europa l'entenem cap a un model cada cop més federal, participant activament en el manteniment d'aquests principis compartits i també críticament en algunes realitats, com dèiem abans. Ens trobem en un moment polític molt complex i difícil a nivell global, que reclama una atenció especial en defensar alguns valors democràtics que es creien que estaven consolidats, enfront d'algunes involucions preocupants. A Catalunya també estem vivint un moment de crisis importants, amb un debat sobre el futur del país
a primera línia política, on la qüestió europea no apareix, al meu semblar, en la transcendència que té per les vides de la ciutadania. Malgrat que Catalunya sempre ha sigut molt activa en el moviment europeu, una certa passivitat o endogàmia s'ha perdut dinamisme com un país actiu en la construcció de la defensa d'Europa de futur. Això ens preocupa. També constatem que algunes de les propostes polítiques que es mouen amb una gran ambigüitat sobre el futur de Catalunya en el context europeu i no informen amb suficient transparència sobre les conseqüències a curt i a llarg termini d'algunes proposicions. Si serem Europa, no serem Europa, no queda molt clar. I hem d'aprendre de fets recents a nivell global i no caure en posicions enganyoses i grandiloquents tant el dia avui en algunes posicions populistes que poden en dubte el model europeu actual, com hem viscut les darreres setmanes. Per tot això, i moltes altres coses, però principalment per celebrar el Dia d'Europa, per parlar del futur d'Europa, hem considerat convenient organitzar aquest acte que uneix un sentit de celebració amb un esperit crític de la realitat actual, però principalment intercanviar visions i idees sobre el futur d'Europa. Hem convidat a tres persones amb experiència política i europea, ara lluny de responsabilitats directes, però que ens poden aportar les seves visions, intercanvis i punts de vista. Per un costat, hem convidat el Raimon Obiols, que va ser secretari del PSC, diputat al Parlament de Catalunya i diputat al Parlament Europeu, el senyor Carles Gasòliva, que va ser, entre moltes altres coses, secretari general del Parlament Català per Europa, també parlamentari del Parlament Europeu, a l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, president del CIDOC, entre altres coses, i en Joan Boada, diputat del Parlament de Catalunya, va ser secretari general del Departament d'Interior i Relacions Institucionals i Participació i professor d'Història. I moderarà Maria Luz García, periodista, redactora i locutora dels serveis informatius de Catalunya. M'agradaria acabar amb dues frases que em sembla que resumeixen la idea del debat en l'actualitat. I les agafaré de Jean Monnet, que va ser un dels pares fundadors d'Europa. Deia que l'inici d'Europa fou un interès polític, però fou encara més un interès moral. L'essencial és guanyar tots junts. L'essencial és que tots guanyem amb més Europa. Per això hem proposat aquest debat i esperem que sigui del vostre interès. I ara dono la paraula a la moderadora, Maria Luz García, perquè comenci a fer parlar la gent i a compartir entre vosaltres. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies. El que volem és que sigui un acte en què participeu tots i totes, o sigui que primer ens faran una petita intervenció als diferents ponents, els farem parlar una mica, però com que soc periodista, els farem que fan, però no parlin excessivament, i que després doncs, els podeu fer preguntes, pugueu donar les vostres opinions, les vostres inquietuds sobre el que és Europa, el que penseu que ha de ser Europa, com penseu que ha de ser aquesta Europa federal que nosaltres en volem, i doncs comencem per en Raimon Obiols, que com deia el company és ex-eurodiputat del PSC, ha sigut primer secretari del PSC, molts cops candidat a la presidència de la Generalitat en una època en què parlàvem amb el company Francesc Trilla, una època dura per enfrontar-se a les majories absolutes de Jordi Pujol, que és molt mèrit, i ara estem sabent moltes coses del que va ser aquella època de les majories absolutes de Jordi Pujol i de Marta Ferrusola, i per tant doncs, volem que sigui la primera persona a parlar. Doncs moltes gràcies, i en primer lloc un agraïment a Federalistes d'Esquerra per haver pensat en mi per aquest acte, que considero un acte important perquè la discussió sobre el futur d'Europa és un tema d'una extraordinària actualitat i d'una extraordinària gravetat en aquest moment. Ara,
Dit això, si jo parlés sobre el futur d'Europa, fent una previsió del que pot passar a Europa, doncs cometria un error imperdonable que no vull cometre de cap de les maneres, perquè fer previsions sobre el futur sempre és molt difícil. Els que fan previsions sobre el futur a preu fet i amb seguretat acostumen a ser gent que enganya el personal. Això ja ho deia Ciceró, que deia: els augurs, quan es miren entre ells, no poden deixar de riure. Sortien les seves túniques, miraven el vol dels ocells i deien: passarà això, passarà allò. Però si per casualitat es creuaven la mirada l'un amb l'altre, es pixava de riure. Jo no cometré ni aquest error o aquesta impertinència, ni tampoc la de pintar les coses de manera negativa. En general, els que anuncien el pitjor acostumen a passar com a més intel·ligents, i els que diuen que el futur és de color de rosa acostumen a passar com més ingenus. El futur serà radiant, poca solta, un ingenu. No cauré ni en un extrem ni en l'altre. El futur, jo no sé quin serà. Sé que és un terme mig entre un futur radiant, que no es produirà, i un futur catastròfic, que crec que tampoc es produirà. Ara, on s'aturarà l'agulla entre aquests dos extrems, jo no ho puc preveure. No? A més, el panorama actual és tan contradictori que fer auguris sobre el futur és encara més difícil que en situacions, diguem-ne, normals. La millor descripció literària i objectiva que jo he pogut trobar sobre el moment actual d'Europa és de Carles Dickens, traducció de Jordi Arbonés. És el millor dels temps i és el pitjor. És l'edat de la saviesa i la de la ximpleria. És l'època de la fe i l'època de la incredulitat. És l'estació de la llum i la de les tenebres. És la primavera de l'esperança i l'hivern de la desesperació. Són les primeres frases de la història de dues ciutats, que els que l'heu llegit recordareu que se situa en una època que té bastantes similituds amb l'època actual, que és l'època de la Revolució Francesa. El clarobscur dramàtic d'aquesta descripció tan bella, per altra banda, em sembla que serveix per evocar la situació actual, el moment actual del poble, per prendre consciència de la gravetat, els perills i les oportunitats de l'actual moment del poble. Fixeu-vos, sense anar més lluny, el que ha passat aquests darrers dies a França. Tots estàvem preocupats o fins i tot esverats perquè en un moment determinat hi havia la possibilitat d'una sortida desastrosa d'aquestes eleccions presidencials, amb una candidata que anunciava ni més ni menys que la sortida de l'euro i la posada en qüestió de les institucions de la Unió Europea via referèndum. Això després del Brexit. Bueno, una França inquieta, una França malhumorada, cosa que és en certa mesura tradicional, però que s'ha accentuat en aquest moment, una França sotmesa a la pressió de populismes de signe contradictori, gairebé antagònic, una França martiritzada pel terrorisme islamista, una França desesperada al veure una Europa difícil d'entendre i dividida, ha votat. I per sort tots ens hem fet un pes de sobre, perquè el Front Nacional i Marine Le Pen no ha guanyat. Però en canvi, si fem una lectura mínimament atenta dels resultats d'aquestes eleccions
i de l'evolució política que ha portat a la victòria d'Emmanuel Macron, podem realment pensar que la situació és veritablement molt greu. Abstenció del 26%. Això a nosaltres no ens alarma massa, perquè estem habituats a uns percentatges d'abstenció relativament elevat. Però a França és l'abstenció més alta que s'ha produït mai en unes eleccions a segona volta. Però això és un detall poc rellevant des del meu punt de vista. És molt més greu que els vots en blanc han estat més de 3 milions i que els vots nuls, i tots sabem què és el que hi ha en una papereta de vot nul, són més d'un milió. És a dir, a l'abstenció cal sumar-hi més de 4 milions de ciutadans i ciutadanes que han votat en vot blanc o que han votat en vot nul. En aquest context, el ministre d'Afers Exteriors alemany, Sigmar Gabriel, va celebrar la victòria de Macron, però va afegir una cosa que crec que és la que ens ha d'interessar en particular. Si Macron fracassa, la senyora Le Pen serà presidenta de la República Francesa d'aquí a 5 anys i Europa desapareixerà. Torno a repetir. Si Macron fracassa, la senyora Le Pen serà presidenta de la República Francesa d'aquí 5 anys i Europa desapareixerà. Jo subscric aquest pronòstic amb totes les reserves de la meva intervenció inicial. Però això pot passar. És a dir, això és quelcom que fa un temps, no massa, era totalment inimaginable. Ara és una cosa que no solament entra dins del marge de l'imaginable, sinó que entra també dins dels límits de lo possible. I a 5 anys vista. A 5 anys vista. Bueno, hem d'evitar, més enllà de les simpaties o distàncies envers Macron, que Macron no fracassi i que hi hagi la possibilitat de que aquestes eleccions siguin llegides com s'han llegit positivament, perquè sempre amb tot resultat hi ha els que diuen el vase és mig ple, els que diuen el vase és mig buit, doncs que els que diuen el vase és mig ple puguin realment preveure la possibilitat que el vas acabi omplint-se, de dir aquí s'ha votat per Europa, Europa té un repte a 5 anys vista que és transcendental, que és gairebé de vida o mort, i el que hem de fer és tractar que aquests resultats electorals puguin marcar una inflexió en el procés de transformació d'Europa. Jo crec que el dramatisme que té la situació actual a Europa, que es pot potser resumir en aquestes línies que he llegit de Dickens, ha de ser agafat com una oportunitat. En Carles Gasòliba i jo, que hem estat al Parlament Europeu, em sembla, jo goso dir, que podem coincidir en la idea que allò molt sovint és exasperant. Que l'any rere any dels grans consensos, de les mueques dels ullets entre les grans famílies polítiques, el domini del sí ministre de l'alta burocràcia de Brussel·les, la sensació de que les coses es van repetir, han arribat a un moment en el qual això ja no és possible continuar. Quan un ministre d'Afers Exteriors alemany diu d'aquí 5 anys pot desaparèixer la Unió Europea, vol dir que estem en una situació que és una situació en la qual els grans consensos són molt difícils i el que cal és articular democràticament els dissensos, però quan hi ha dissens hi ha d'haver majories clares. I avui allò que separa les famílies
tradicionals, les conservadores, les progressistes, etc., passen molt sovint, no únicament per l'administració del pressupost en una perspectiva o en una altra, la priorització de les polítiques de les institucions, sinó que passa també fonamentalment d'una manera transversal entre aquells que creuen que enfront dels problemes actuals el que cal és retornar, refugiar-se de nou en les identitats, en les fronteres, en les afirmacions nacionals, i aquells que creiem que per tenir sobirania hem d'articular federativament els nostres pobles i les nostres institucions, perquè l'única resposta positiva als reptes de la globalització, del nou desordre mundial, dels Trumps i els Putins, etc., etc., és justament que hi hagi un procés de passa endavant important de la Unió Europea. Jo no voldria afegir gaires coses més. Acabo. Jo crec que la situació actual ens diu que a 5 anys vista calen idees noves, calen veritables canvis i calen nous instruments. D'idees no en manquen en el debat europeu. Per citar les darreres, diguem, les d'actualitat de les últimes setmanes, no s'haurien de redistribuir els 73 escons deixats en el Parlament Europeu com a deixats lliures com a conseqüència del Brexit, sinó que haurien de ser escons coberts per llistes i un col·legi electoral paneuropeu. S'hauria d'unificar la figura del president del Consell i del president de la Comissió. S'hauria d'avançar finalment per superar l'etapa de l'austeritat i les retallades com a dictat implacable per una política que permeti una capacitat d'acció pressupostària a nivell de la zona euro, programes d'inversió mínimament ambiciosos per créixer més, una instauració d'un veritable control democràtic de la zona euro, o bé en una cambra pròpia dins del Parlament Europeu, o bé en un Parlament emanació dels Parlaments Nacionals per gestionar l'àrea de l'Eurozona, llistes transnacionals, etc., etc. És a dir, d'idees n'hi ha moltes. El problema és el canvi veritable que necessitem, i aquest canvi ha d'implicar forçosament que el que ha estat tradicionalment el motor de la unitat europea, és a dir, l'eix franco-alemany, es torni a posar en funcionament. Jo no sóc massa optimista respecte a que veiem d'una manera molt ràpida aquest rellançament, però crec que si les elites polítiques i institucionals, tant a França com a Alemanya, comprenen en la seva veritable dimensió, és a dir, la seva gravetat, la situació en la que es troba Europa en aquest moment, podem fer l'aposta que en un moment determinat, ara hi haurà eleccions el mes de juny a França, el mes de setembre a Alemanya, que després hi haurà una situació en la qual, per entendre'ns, el senyor Wolfgang Schäuble passi a la reserva i estigui endavant, sigui en Merkel o en Martin Schulz a Alemanya, una nova política d'entesa amb els francesos, més molts altres països de la Unió Europea que tenen governs que desitgen una situació d'aquesta situació. Ara, tot això no significa ni un xec en blanc ingenu en relació als governs, ni la percepció de que sense una mobilització potent de les opinions públiques, de les societats civils, de la vida política, dels instruments, siguin partits, siguin moviments pro-Europa, no s'hagi de posar en marxa enèrgicament, perquè tenim les faves comptades, o millor dit, el calendari comptat a 5 anys vista, perquè si hi ha un fracàs per l'experiència francesa, això serà un fracàs per tota Europa,
i serà una situació veritablement que a mi no m'agradaria veure. Jo ja tinc una certa edat, no sé d'aquí 5 anys si això ho podré presenciar o no, però per descomptat no m'agradaria veure. I tot el que es pugui fer per batre's contra aquest pronòstic negatiu, em sembla que tots, en el nivell on ens moguem, on parlem, on actuem, ens hauríem de mobilitzar. És a dir, les meves últimes paraules serien la de dir-vos, amigues i amics de Girona, en funció de la situació actual, que el futur és imprevisible, que no està escrit enlloc, que depèn del que nosaltres fem en molt bona mesura i que tenim 5 anys per trobar respostes i per tirar la vida. Moltes gràcies per la vostra. Carles Gasòliga, vostè com veu el present i el futur d'aquesta Unió Europea tan en qüestió? Amb esperança. Se m'ha sentit? Amb esperança. Bé, jo reitero alegrament per la invitació a participar en aquest acte el Dia d'Europa i voldria recordar un gironí especialment que el trobo a faltar, que va ser un promotor de la idea europea, va estar molt present a Europa, vam ser bons col·legues al Congrés dels Diputats i a l'Assemblea Parlamentària que ell va presidir, que és en Lluís Maria de Lluís. És una persona que va entrar en la vida política i democràtica compartint un ideal europeu en profunditat i a més volent-lo fer arribar a la ciutadania com va ser en arribar i promoure des de la seva presidència aquest sentiment europeu a la ciutadania en el Consell Català del Moviment Europeu. Per tant, el meu record i homenatge. El dia... Per què celebrem el Dia d'Europa el 9 de maig? Celebrem el Dia d'Europa el 9 de maig perquè el 9 de maig de 1950 el ministre de Afers Exteriors francès, però que havia nascut a Alsàcia, per tant era un home de frontera, un home d'un territori molt discutit entre francesos i alemanys, que és alsacià, i tenia un cognom més germànic que no pas francès, Robert Schuman, va fer un gran discurs a la sala del rellotge del Ministeri d'Afers Exteriors, el PDOC, a París, i va dir: ens hem d'entendre, com deia molt bé en Raimon, amb els alemanys. Hem de construir, hem d'anar posant les pedres per construir una Unió Europea. Aquest discurs li va escriure Jean Monnet, que s'ha citat, el pare ideològic d'Europa. De fet, Jean Monnet tenia una idea federalista, perquè ell deia que al final el que volia arribar era als Estats Units d'Europa, als Estats Units d'Amèrica. És un model federal. Per tant, tenia aquesta idea de federació d'estats que mitjançant una tasca de convenciment als ciutadans de que entenent-se amb els alemanys i amb altres italians en aquells moments i els països Bèlgica, Holanda i Luxemburg, es podia tirar endavant. I ho van fer. Van crear amb el Tractat de París la Comunitat Europea, el Carrull de la Set, que va posar sota una autoritat única i un tribunal únic i un parlament, que en aquests moments era una assemblea parlamentària designada per als parlaments, una autoritat que encara que posava en comú el Carrull de la Set, amb el qual es feien armes. I ni els francesos ni els alemanys ho podien discutir. I ho van reconèixer. Aquesta evolució des del Tractat de París del 51, però amb aquesta concepció del 1950, expressada per Robert Schuman, per això hem escollit aquesta data com la data representativa per recordar-nos cada any amb el Dia d'Europa,
ha sigut una història. De 6 estats, s'ha passat a 28, les capacitats que tenim a nivell no només econòmic, sinó també social i polític, eren impensables en aquell dia del discurs de Robert Schuman, i s'ha fet i aconseguit per assegurar la pau i l'estabilitat, en democràcia, en llibertat. Jo, els meus alumnes del curs d'integració europea a la Pompeu Fabra, quan els dic això, em miren d'una manera molt escèptica, com a mínim. I ara què diu? Es veu que és una persona gran, que ens explica una batalleta, i és veritat. Però és una gran batalla que s'ha guanyat. El problema que hi ha, o jo intento perquè continuïn pensant que és bo pertànyer a la Unió Europea, és que en un futur que aquest sí que sabem en principi que passarà, és que la Unió Europea i els europeus, si no estem units, serem molt més marginals del que som ara. Ara ja som una miqueta, l'eurocentrisme ha desaparegut, però és que d'aquí 30 anys estarem en el lloc, ara estàvem en el lloc entre 3 i 4, doncs estarem al 8 i 9. I l'única manera que els nostres joves i els que segueixin continuïn comptant i tenim possibilitats de progrés, d'oportunitats de realització personal i social, és amb la Unió Europea. Això és curiós veure que el Brexit, que ara en parlaré, els joves van votar per al Remain, per continuar la Unió Europea. Va ser la gent més gran, més... sobretot els anglesos grans, que encara portaven a l'imperi, i que senten amenaçats per una pèrdua de pes, perquè la crisi, sobretot el que ha amenaçat, i senten amenaçats, és per aquella pèrdua d'estabilitat que es va donar a les àmplies capes mitges, la classe mitja, a nivell europeu i també a nivell britànic, i insisteixo, sobretot anglès. En canvi, els joves, i sobretot els joves de les ciutats, i sobretot els joves de Londres, que estan més oberts a la competència exterior, més, es podien sentir més amenaçats per una manca de protecció, amb això que li diem globalització, van votar a favor de continuar la Unió Europea. I a França ha sigut el mateix. A França, els joves, i això ho vam veure en les imatges de la celebració de la victòria d'Emmanuel Macron com a president, han sigut ells el mateix. Per tant, els joves, potser això del missatge de Schuman de superar la confrontació i donar pau i estabilitat en democràcia i llibertat a Europa, això ja ho tenen molt assumit. Però entenen que la seva... que per ells mateixos, per el seu interès, han de continuar sent membres i enfortir la Unió Europea. De totes maneres, aquest projecte d'èxit l'any passat es va espantar. El votar per una majoria justa, però per una majoria, al referèndum al Regne Unit, sobretot Anglaterra, Escòcia, Irlanda del Nord i el País de Gales, no. La majoria era continuar. Però la majoria de la població, que és la majoria, en tant, 60 milions contra 20, van votar per abandonar, sortir-se de la Unió Europea. En termes tècnics, es diu retirar-se. És el que diu el Tractat de la Unió. I el primer ministre va entendre que havia perdut el referèndum, va dimitir i va sortir, entre
els diputats conservadors agonsista, doncs com llegeixen els líders, van elegir la senyora May, que era ministra de l'Interior en aquells moments, i aquesta senyora, d'una manera molt clara, quan es va dir, bueno, potser hi haurà una negociació, això ho deixarem una mica estintolat, i va dir, no, Brexit is Brexit. I punt. I va fer el seu discurs a la conferència conservadora del Partit Conservador al setembre de l'any passat a Birmingham i va dir, escolti, anem a una negociació molt bé. On Gran Bretanya es pot sortir i ella sortir. Es va entendre que l'opció no era el soft Brexit, el Brexit suau, sinó que era el hard Brexit, el Brexit dur. I estem en la situació que per primera vegada la Unió Europea, en comptes de créixer, disminueix. I disminueix amb una realitat de molta qualitat. És a dir, els britànics primer són 80 milions d'habitants, segon tenen el millor, això ho discutirem amb els francesos, però en tot cas es considera que a nivell global tenen el millor exèrcit dins de la Unió Europea, tenen un servei exterior i de seguretat d'altíssim nivell i a més paguen una part molt important de la despesa de la Unió Europea. Fins al punt que ara el que s'està discutint és, bueno, vosaltres britànics marxeu, però ens heu de deixar, perquè us heu compromès, 120 milions d'euros. Aquesta serà el primer debat. Per tant, el 86 es va trencar l'evolució del projecte per arribar a uns Estats Units d'Europa com volia el Jean Monnet. Segon, va començar a haver-hi, com s'ha comentat molt bé en Raymond, unes amenaces dins de les societats europees d'esquerra i de dreta que no volen estar a la Unió. Proposen no estar a la Unió Europea. El Front Nacional de Madame Le Pen era extrema dreta. El moviment 5 estrelles de Beppe Grillo és extrema esquerra, però tots dos proposen el mateix, marxar-ho. El partit per una Gran Bretanya independent era de dreta, el UKIP de Farage. Però hi ha una, d'alguna manera, hi ha alguns moviments d'extrema esquerra, també a França, en els quals la proposta era, i una part, per exemple, una part petita, però una part del Partit Laborista també volia tradicionalment deixar la Unió. Per tant, la situació no és... Si haguéssim celebrat el Dia d'Europa fa un any, estàvem convençuts de que es guanyaria. Jo dic perquè és un signe molt important i greu, com ha dit en Raymond, de que la consistència de la Unió Europea no la tenim guanyada. Han passat dos fets positius. No sé si se'n recordaran que el mes de març estàvem tots també molt preocupats per el resultat de les eleccions holandeses, on el segon partit segons les enquestes propugnava marxar de la Unió Europea, de l'euro i de la Unió Europea. El líder és Wilders. Allò es va superar bé. L'actual primer ministre i el seu partit van guanyar bé les eleccions, hauran de fer una coalició, perquè a Holanda no hi ha hagut mai un partit que guanyés per majoria absoluta. Mai, vol dir mai. I estan acostumats a fer coalicions i per tenir govern.
però es va guanyar. Ara, amb l'elecció d'Emmanuel Macron, un altre perill superat. Ara veurem el que passa amb les eleccions legislatives. I després tindrem les eleccions a Alemanya, on, oh miracle, els dos principals líders que suposen, els dos són europeistes. Tant la senyora Merkel com el senyor Schulz són europeistes. I són europeistes de veritat. Per tant, la inquietud no està en els resultats d'Alemanya, sinó com queda, què passarà amb la Unió Europea després de les eleccions alemanyes, on el conjunt de la Unió Europea s'ha de recompensar. Clarament, queda una ombra a Itàlia, perquè el moviment 5 estrelles, en segons quines enquestes, depassa el partit majoritari, que és el Partit Democràtic, però tothom opina que davant d'això hi haurà una coalició i un recolzament i continuarà el líder, tenint el lideratge del govern al partit. Bé, amb això acabo, per donar les pinzellades, en el sentit de que no tenim ni molt menys la partida guanyada. Que hi ha aspectes positius, com el jove a França i a Anglaterra i a Gran Bretanya, ho han demostrat, però no tenim la partida. Jo entenc que el problema de fons que tenim, que alimenta aquestes posicions, és perquè la gran conquesta de l'Europa de la postguerra, que es va unir progressivament, va ser a l'estat del benestar, que va donar tranquil·litat, estabilitat material, sentit de progrés constant. Com s'ha dit molt bé, i un dels factors que expliquen l'èxit del president Trump als Estats Units és perquè l'ha votat gent de classe mitjana que sent amenaçada perquè els seus fills creuen que tindran un futur pitjor que el que tenen. I aquesta amenaça hi és, perquè no l'hem solucionat. Per tant, ha d'haver-hi una molt forta dimensió social per arribar a convèncer els ciutadans europeus que la millor opció és anar és precisament la Unió Europea. La setmana passada vaig estar amb un discurs força solemne i important del president del Banc Central Europeu, Mario Draghi. No tenia res a veure amb la política monetària ni amb l'euro, sinó era sobre el futur d'Europa. I ell va dir, miri, jo he fet el que he pogut i menys per salvar la situació, cosa que és cert. Però no n'hi ha prou. Els estats i les administracions que integren la Unió Europea el que han de fer és les reformes que no han fet. I que jo els he anat deixant diners, a tipus 0. Però això ha provocat una bombolla terrible de deute, que tindran que tornar. I jo arribaré i continuaré arribant allà on puc. Però el missatge final és, escoltin bé. Això s'ha de solucionar recuperant la confiança dels ciutadans de la Unió Europea amb el vot. I és veritat. I un acte com aquest ens anima precisament a fer que es difongui que sense aquesta ciutadania a la qual s'havia de tornar a assegurar i a consolidar una dimensió social que es va perdre amb la crisi econòmica i financera, evidentment no està assegurada la continuïtat amb ser quan tenia aquesta meravella que ha sigut aquests més de 60 anys de pau, estabilitat, amb llibertat i amb progrés. Moltes gràcies. Saluda en Joan Boada, que ha sigut el diputat d'Iniciativa per Catalunya Verds. Té aquestes receptes
perquè Brut va tornar a ser atractiva per les persones joves, per l'esquerra alternativa, que en alguns casos diu que potser aquesta no és l'Europa que volem. Quines serien les teves receptes? Sí, jo em temo que seria més crític que constructiu, no? Però bueno, intentarem també ser constructiu. Ser constructiu, com vam proposar, primer agrair poder participar en aquesta taula sobre federalisme, és parlar de federalisme a Europa i parlar d'Europa, sobretot en un país com Catalunya, que el discurs hegemònic és parlar d'un mateix, i mirar-se a si mateix, i a més també amb una càrrega religiosa que ha aparegut últimament, evidentment és avorridíssim, avorridíssim. Poder parlar del futur d'Europa, poder parlar d'un espai ampli, d'un espai d'integració i de parlar de federalisme, a part, és molt més agradable que no part de tancament i de nacionalisme, que són paraules veritablement desagradables. Jo voldria anar una mica més enllà, no? Com que parlem de federalisme, jo crec que hi ha un document molt federal, no? Més enrere encara del que havia parlat en Carles, no? Que és el manifest de Ventotene, no? El manifest, doncs, que van escriure uns quants comunistes empresonats a la illa de Ventotene, a prop de Nàpols, no? El 1941. Es va publicar el 1944, en plena Segona Guerra Mundial, el 41 en ple domini del nazisme, el 44 ja no tant, estaven empresonats per Mussolini. Deixeu-me que us ho llegeixi, no és molt llarg, però aquesta era l'essència que potser no la tenim tan clara. Deien ells, un extracte només, casi todos nuestros miembros militan en partidos políticos progresistas. Bé, todos están de acuerdo en propugnar los principios básicos de una federación europea no basada en hegemonías de ningún tipo ni en sistemas totalitarios y provista de una solidez estructural que no la reduzca a una simple sociedad de naciones. Estos principios pueden resumirse en los siguientes puntos. Ejército único federal, unidad monetaria, abolición de las barreras aduaneras y de las restricciones a la inmigración entre los estados que pertenecen a la federación, representación directa de los ciudadanos en las asambleas federales y política exterior única. 1941. Federalisme com a element bàsic, no?, per a la creació dels Estats Units d'Europa. Democràcia i federalisme jo crec que eren les divises d'aquells visionaris d'esquerres per fer front al feixisme i per fer front al capital. Han passat 75 anys, la pregunta és, hem avançat o hem reculat davant aquestes propostes tan agosarades? Bueno, a mi dono la sensació que hem reculat, però de totes maneres no hi ha res definitiu, no? Hem reculat per què? Perquè l'extrema dreta ja senyoreja per tots els països europeus i Estats Units de Nord-Amèrica. No pas hegemònicament, sortosament, com deia Mònica, a França doncs ens n'hem sortit ben parats, però en tot cas hi són presents, a França n'hem sortit ben parats, però són 11 milions de vots que ha tingut la senyora Le Pen, que no són pocs, i sobretot el que és més greu, jo crec, de França, és que aquella unió republicana contra el Front Nacional ha desaparegut. D'aquí 5 anys ja veurem si existirà. Hi ha hagut 11 milions que s'atreveixin a votar la senyora Le Pen, vol dir que ja no els hi fa por. Han normalitzat allò que és totalment anormal i que és totalment antidemocràtic, com és les idees del Front Nacional. Però també les polítiques europees són clarament neoliberals, no? Ara tenim més acords que sorgeixin dels governs i no pas de l'interès comú i apareixen organismes decisoris no legitimats democràticament versus Troika. Aquest és el resultat que tenim ara, no? I sobretot les desigualtats a Europa han crescut. El nostre país ha crescut d'una manera exponencial, però a tota Europa, no? Això és el que tenim fins ara, totes les coses positives, ja les han dit en Carles, que jo les comparteixo, però diguem-ne també algunes altres que frapen una mica més. En definitiva, jo crec que la Unió Europea no ha sabut donar resposta social a les múltiples crisis que s'accegen al món i que s'accegen a Europa. I aquesta jo crec que era la gran exigència ciutadana. La Unió Europea la volíem perquè, evidentment, donés resposta i donés solucions que superessin l'àmbit estatal, que superessin l'àmbit nacional, perquè evidentment des de l'àmbit nacional eren impossibles de portar-les a terme. I teníem l'esperança, tenim l'esperança, continuem tenint l'esperança, que aquesta Europa unida pogués fer front evidentment a aquests perills que hi ha. I en canvi, dona la sensació, alguns en diuen que vivim un procés de constituent de la Unió Europea, dona la sensació que algunes polítiques i algunes decisions van una mica eliminar o laminar aquelles constitucions dels anys 70 o 80, aquelles constitucions socials i de constitucions de més endavant, fins i tot després de la Segona Guerra Mundial, que potser fan una mica nosa. Quan l'Àngela Merkel deia Europa havia de construir una democràcia d'acord amb el mercat, una
la democràcia d'acord amb el mercat, aquí ja comencem a tenir problemes. La democràcia ho entenem, el mercat es posa nerviós. No? Bueno, a mi, perdó, no. Altra gent segur que no. Clar, per això entenem que es pressionés d'aquella manera per reformar l'article 135 de la Constitució espanyola. Evidentment, ja que la Constitució del 78 no estava adequada al mercat. Aquell article no estava adequat al mercat de la Merkel. No? O sota aquesta premissa van fer tots els possibles per evitar el triomf de Syriza i han continuat a Grècia i han continuat martiritzant aquest país tant com han pogut, no? I el continuen martiritzant. Per què? Perquè el programa de Syriza no estava d'acord amb el mercat. O el mateix una mica a Portugal. Sort que a Portugal han reaccionat, no? El Tribunal Constitucional portuguès va anul·lar la imposició de la troica de rebaixar les pensions. Sort, perquè la Constitució portuguesa tampoc estava d'acord al mercat. Clar, dona la sensació que les constitucions algunes fan nosa per mantenir aquestes polítiques neoliberals, aquestes polítiques que alguns han anomenat austericides, no? I de control fiscal imposades per l'establishment o per les elites europees, no? I això és el que evidentment provoca aquesta situació de no acceptar aquestes polítiques de la Unió Europea, no? Augment de les desigualtats, taxa d'atur elevada, la juvenil encara més, destrucció de l'estat del benestar, recordeu, no? L'exemple que a mi sempre em fa de més és que a Grècia obligar-los a privatitzar el servei de l'aigua. Una cosa brutal, no? Per part d'aquesta Unió Europea, no? Que ens semblava que volíem alguna altra cosa. No? I sobretot també el que dona la sensació ara, aquest és una prova, aquest procés de tot, també a vegades poc respecte a les pròpies lleis europees. No? S'ha deixat d'aplicar, dona la sensació que algunes s'han deixat d'aplicar. Em sembla molt clara la Carta de Drets Fonamentals. La Carta de Drets Fonamentals, com s'ha demostrat en tota la crisi dels refugiats, existeix, és bona, és potent, però si no la complim, si ens la mirem com ho mirem cap a una altra banda, evidentment dona resultats terribles. O les pròpies lleis ambientals, molt positives, molt importants, però si no les complim i no les fem complir, evidentment queda aquesta... Per què? Perquè al mercat no li agrada, evidentment, aquests elements, doncs, que estaven dintre la Unió Europea, no? O sobretot, i amb això acabo, aquest element de constituent, aquesta dinàmica de tenir acords intergovernamentals. Jo crec que s'ha insistit molt ara, molt últimament, no? O sigui, deixar de banda l'interès comunitari i només l'interès estatal o nacional, no? Sigui l'eix franco-alemà, sigui abans quan hi havia Anglaterra, sigui alemany, perdó, sigui... De fet, Juncker ja ho va dir, no? Juncker va dir, la solidaritat no es pot imposar als estats membres. La solidaritat no es pot imposar als Estats Units, que és la Unió Europea. Si no, no, un exemple hauria d'estat de solidaritat. Bueno, també ho va dir Joan Tardà, però ho va dir per altres elements. No? Sí, en un altre aspecte. No? No, renunciant, evidentment, a aquest diàleg que és necessari. No? Bueno, jo crec que és per això, no? Davant aquestes respostes de la Unió Europea, la ciutadania ha reaccionat indignada. En Raimon ho deia, i jo no vull insistir en això, i per això s'ha apostat per aquest vot anti-establishment, que en diem ara, no? Ideològicament transversal i que qüestiona la Unió Europea. No? A més, hi ha un element, no sé si estareu d'acord, però anava llegint ja, són capaços de substituir aquestes forces dretanes o d'extrema dreta, són capaces, o que en diuen populisme, tot i que hauríem de descriure la paraula populisme, perquè hi fotem a tothom quan ens interessa, fotem amb el sac del populisme i va que xuta. Però, bueno, aquesta... Sí, tenen aquesta capacitat de substituir l'eix de conflicte vertical, no? El de sempre, no? El de classes socials, no? L'eix del poder socioeconòmic, no? El que sempre hem estat i des de les esquerres sempre hem plantejat, no? Canviar-lo per un conflicte horitzontal, conflicte entre territoris, conflicte entre comunitats, conflicte entre grups humans. Si no, Raimon deia l'exemple de qui ha votat a França i el que sí, veu, hi havia aquesta transversalitat, era molt clara, eh? Alguns coincidien a vegades forces polítiques d'esquerres amb forces polítiques de dretes, a vegades amb aquesta idea, i això és terrible, eh? Si això succeeix, vol dir que evidentment allò que és importantíssim, que és la lluita per la justícia social, pot convertir-se en uns altres elements. No? Esclar, la resposta de les esquerres, jo m'interessa per les esquerres i continuaré parlant per aquí, ha estat per un cantó més Europa o per l'altre sortir de l'euro, o sortir de la Unió Europea. Totes dues excessivament simples, no? La de més Europa, quina Europa?
No? A vegades no, hi ha sectors que diuen sí, sí, més Europa, sempre van dir més Europa, però bueno, si no hi ha un aprofundiment, si aquesta Europa continua sent una Europa tecnocràtica, una Europa de les elites i una Europa que pren acords des de, intergovernamentals, doncs no sé si ens interessa més Europa. Més Europa d'aquesta no. Ara, evidentment, sortir de l'euro de la Unió Europea tampoc, tot i que jo vaig estar una temporada que... Penso que ho havia dit alguna vegada. Sobretot amb les primeres polítiques neoliberals era inaguantable tot el que estàvem fent, no? Sobretot a Grècia, Espanya, Portugal o altres països, no? Però, evidentment, el preu per les classes populars seria elevadíssim, no? La sortida de l'euro, la sortida de la Unió Europea. I sobretot, sabeu per què? Bàsicament és el que et convenç més. Perquè tampoc acabaríem amb el neoliberalisme. Al contrari, l'Estat sol no podria fer front, evidentment, a aquesta globalització econòmica. I què és el que li passarà, potser, a Gran Bretanya? Jo no soc futuròleg, però a Gran Bretanya jo crec que la seva idea durà ser pactes de lliure comerç amb tothom, que ho vulgui fer, tothom ho voldrà fer-ho, rebaixa de l'impost de societat, i és possible que converteixin Gran Bretanya en una espècie de paradís fiscal. I així, mira, però esclar, a quin preu? Alguns, les elites, de la City potser els irà força bé, però les classes populars, això serà menys drets socials, més patiment, evidentment, per les classes populars angleses. Aquesta serà la situació. I, per cert, els laboralistes desapareguts. A veure si apareixen un dia d'aquests i diuen alguna cosa, però en tot cas aquesta és terrible, no? Aquesta situació que es pot donar. Per això que, a veure, ni més Europa, tal com la tenim, ni tampoc sortir de l'euro, i de la Unió Europea, no? Però en tot cas què? No? Està clar que s'ha de definir una altra Europa i s'ha de definir en 5 anys. Vista deia 5 anys, no sé si és a través de Macron, però 5 anys perquè evidentment el que s'ha d'anar és a una reforma dels tractats. S'ha d'anar a una reforma, jo crec, rotunda dels tractats basat evidentment en aquesta Europa de l'interès general comú, no pas l'interès dels estats, no pas l'interès dels estats perquè no ens serveix absolutament per res. No? I que sobretot que sigui respectuós amb la limitació dels recursos del nostre planeta, que en parlem poc, i l'únic que pot lluitar també per fer front a aquesta situació del canvi climàtic és una Unió Europea potent, junta. Si ho fem cada un dels estats, ja ho veieu, no? Encara en Rajoy encara no sap què és el del canvi climàtic. No? Bueno, sí, imagino que si van dir que ara sí que ja ho havia après. No? Però vull dir que és molt difícil, no? hi ha una situació molt complicada. Bé, democràcia i federalisme. Democràcia i federalisme. I aquests dos elements no existeixen. Poca transparència, igual a poca democràcia amb decisions a la Unió Europea i poc federalisme perquè hi ha moltes decisions preses, evidentment, des del Consell o des dels diferents estats. Bueno, aquesta és la recepta que hauríem de fer per Espanya també, no? Democràcia i federalisme, i així ens sortiríem molt millor que no que anem fins a aquest moment. No? En definitiva, objectiu de reforma dels tractats. Però abans podem fer alguns canvis, no? Raimon ha dit uns quants, no? Alguns canvis que es poden fer ara, que no cal la reforma dels tractats, que és una cosa seriosa, una cosa profunda, no? Hauríem d'acabar amb les institucions que sorgeixen fora dels controls democràtics. La Troika no hauria d'aparèixer. Amb aquesta Unió Europea de democràcia i federalisme, la Troika no fa absolutament res, al contrari. Obeeix a uns interessos concrets, no pas els de la ciutadania europea, no? O eliminar aquestes polítiques d'austeritat, que diuen que ho han fet i no ho han fet. O utilitzar el BEI, el Banc Europeu d'Inversions, perquè evidentment faci un pla d'inversions a Europa, un pla d'inversions, evidentment, potenciant els sectors verds, potenciant les energies alternatives, perquè doncs, pugui, diguéssim, servir perquè pugui créixer aquesta Europa d'una manera molt més clara i no mantinguem les propostes que hi ha en aquests moments. No, fins i tot es parla també d'una assegurança europea d'atur com una mena d'estabilitzador automàtic, no? Que serveixi per tots els països. No que siguin diferenciats, no? Altres estabilitzadors també es podrien posar, però per tothom, no que cada estat tingui el seu, no? A part de l'unió fiscal, que evidentment és imprescindible, no? O aquesta taxa de transaccions financeres que estem esperant, no? Allò que en dèiem abans la taxa Tobin, ara que hem après la taxa Tobin, ara en diuen d'una altra manera, no? Però ja sabem què vol dir. Estava a punt, quasi tothom donava la sensació que hi estava d'acord, en general, no? Semblava que eren els anglesos, no? Sembla que era el que s'hi oposava més. Bueno, per què no el portem a terme, no? I que servien, evidentment, també diners per aplicar també amb el pressupost que hi ha, un pressupost general de la Unió Europea, no? Bueno, alguns del Piketty deia, no, la creació d'una càmera parlamentària de l'Eurozona, no? Bueno, aquesta també podria ser una possibilitat, no? Bé, n'hi ha molts, no? Que ja es podrien portar a terme per tal que la ciutadania entenguéssim, doncs, que aquesta Europa veritablement està al servei dels nostres interessos i que pot fer front a les dificultats que tenim
en aquest moment, no? recuperar una mica el consens, recuperar i obtenir aquesta idea d'una unió de transferències, una unió fiscal i una lluita decidida contra els paradisos fiscals. És una cosa que, bueno, sembla que quan ens ho van explicant i que abans ho van explicant, és una cosa que no es pot entendre, no? L'exemple és el senyor Junqueras, no cal que parlem massa, no? Un espai polític per combatre, com he dit abans, el canvi climàtic és importantíssim, no? Bueno, jo crec que l'esquerra ha de tenir clar que necessitem Europa per fer front al liberalisme, al neoliberalisme, i per fer front a l'extrema dreta. Sense Europa no hi ha front, no sé si en 5 anys, però sense aquesta Europa difícilment el podem fer. I el dilema és o més integració política democràtica o més globalització neoliberal. Triem. Però no pas una Europa ni qualsevol Europa, perquè tal com ha actuat els últims anys tampoc ens serveix. Perquè aquesta globalització neoliberal l'anem patint. No solament l'anem patint, sinó que la va imposant les elites que governen en aquests moments la Unió Europea. Jo crec que aquests són aquests elements de canvi, doncs, que hem de portar a terme, i jo crec que es pot fer des de les esquerres. Bueno, jo crec que també es pot fer des de les esquerres. Ho vull dir en plural, eh? Sempre ho hem dit en plural, jo crec que és molt important, no? I acabo. Aquestes esquerres han de guanyar espais de poder ja en els estats membres. Ara no ho deixéssim tot a la Unió Europea, ja ho farem des d'allà, no, no. Però, esclar, des dels estats membres, no? A Grècia, ja hi són. Portugal, ja hi són. Espanya, no? A altres llocs tampoc. Hi ha la possibilitat, com més força si tinguem des de les esquerres i siguem presents en aquests estats membres, més possibilitats. Jo crec que hi ha un element clau ja a les eleccions del 2019, però parlem de coses clares. Si no hi ha una alternativa europea d'esquerres clara, potent, per evitar el triomf o el control d'aquesta extrema dreta i d'aquesta dreta neoliberal que va tenint cada vegada més importància, ja ho veieu Polònia, ja ho veieu Hongria, per cert, la Unió Europea també es mira cap a l'altra banda, no? Quan fas actuacions de l'Urbán o actuacions dels ultracatòlics polacs, no? Que, bueno, aquesta Unió Europea hauria de fer front a aquestes actituds, no? d'aquests governants, i no s'atreveix, no li interessa o no té prou capacitat, no? Jo crec que en aquests moments ja existeix un espai de col·laboració a la Unió Europea entre els Verds, entre l'Esquerra Unitària, entre part de la socialdemocràcia, no? Tenen el caucus progressista, no? Pues l'altre dia llegia documents, no? parlen de política aquestes esquerres en plural, que penso que no ho havien fet. No? Aquest és el camí per aconseguir aquesta Europa que jo voldria o que voldríem des de les esquerres. No? I acabo amb una qüestió que llegia l'altre article amb un... Perdó, l'altre dia en un article que havia escrit en Quim Bruguer, que està per aquí, el catedràtic de Ciència Política, havia escrit a la revista Treball, deia que el camí havia de ser una Europa descaradament utòpica, una Europa que no és un paradís a protegir, sinó una utopia per construir. I jo crec que des del federalisme i la democràcia estem amb un interès per fer-ho. Moltes gràcies.